Vinga. La 1614, moció de suport a José Antonio Valverde Ramírez, Josan, que presenten els grups municipals CUP, Amunt i Esquerra Republicana. Senyor Pérez? Sí, gràcies. El 16 de juny del 2020 està assenyalat per celebrar el judici contra José Antonio Valverde Ramírez Josan per haver-se manifestat pacíficament contra el Consell de Ministres del 21 de desembre de 2018 que es feia a Barcelona. La protesta en la que participà el Josan el dia 21 de desembre va consistir en manifestar-se tallant la ronda del litoral de Barcelona. El tall de la via es desenvolupava pacíficament amb talls intermitents de la circulació dels vehicles des de primera hora del matí, pactats entre manifestants i Mossos, fins que, fruit d'un malentès per part del cos policial actuant, reconegut moments després de la seva actuació, es decideix unilateralment posar fi a aquell pacte fent ús de la violència per a desallotjar els manifestants concentrats. Amb tal desordre i descoordinació que de seguida desistiren de la seva actuació, permetent la continuïtat de la manifestació sota els pactes acordats des de l'inici de fruit de la mediació. Cal destacar que en aquelles dates el context social i polític a Catalunya es caracteritzava per una desmesurada intensitat repressiva per part de l'estat espanyol contra la societat i les institucions catalanes i que continua viu a dia d'avui. És necessària la fermesa i determinació de la mobilització ciutadana permanent per poder contrarrestar els abusos de poder que amenacen les institucions, els drets fonamentals i les aspiracions nacionals de Catalunya. Arran d'aquests fets, en Josan i la seva família es troba sota la pressió d'un procés judicial on se l'acusa per part de la Fiscalia i de la lletrada de la Generalitat de Catalunya de desordres públics, atemptat a agents de l'autoritat, un delicte lleu de lesions i un delicte de danys, unes acusacions que podrien comportar anys de presó. Només una sentència absolutòria pot admetre's davant la parcialitat dels fets relatats a l'atestat policial i la criminalització generalitzada del dret de protesta, que amb aquesta acusació, com en tantes altres, es persegueix. Absolució que en cap cas repararà la repressió patida, però que decidirà si el barem judicial sobre la protesta té caràcters democràtics i de respecte als drets fonamentals o no. Gràcies. Senyor Pérez, senyor Pineda, alguna cosa a dir? Senyor Pineda? No. No, val, no el havia vist. Senyor Monsonis? Anunciar que hi votarem a favor. Moltes gràcies. Señor Martínez. Bueno, aquí se dicen muchas cosas, mucho pacifismo, mucha injusticia, muchos tribunales injustos, la policía es mala. A ver, es que yo desconozco al tal Josan, no sé ni de qué va, de verdad, pero esta manera de exponer o de traer aquí a este pleno una moción de support a José Antonio Valverde Ramírez, Josan, en estas condiciones y con este diálogo incorporado, pues la verdad es que no me inspira mucha confianza. Muchas gracias, señor Martínez. Senyora Soler. Nosaltres ens vam afegir aquesta moció, o sigui que... Exacte. Perfecte. Senyora B2? No intervendrem en aquesta moció. Gràcies. Molt bé. Unitat Covellenca tampoc intervendrà. Doncs anem a passar a la votació. Senyor Pérez? A favor. Senyor Pineda? A favor. Senyor Monsonis? A favor. Senyora García? A favor. Señor Martínez. En contra. Señora Torralbo. En contra. Señora Soler. A favor. Señor Capardón. A favor. Señora B2. En contra. Señor García. En contra. Señora Planas. En contra. Señor Hugué. A favor. Señor Mudarra. A favor. Señora Vicente. A favor. Señora Juste. Abstenció. Senyora Corbillo. Abstenció. I jo mateixa abstenció. Com queda la moció, senyora secretària? Si tira endavant? Crec que sí. Disculpi, se m'ha tallat un momentet la veu i la senyora Vicente no ha sentit el vot. A favor. A favor, d'acord. 15.
Ai, perdoni. La moció queda aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de la CUP, Esquerra Republicana de Catalunya, En Comú Podem, Junts per Covelles, Esquerra Republicana de Catalunya i el senyor Hugué, el senyor Mudarra i la senyora Vicente d'Unitat Covellenca 11. Els vots en contra del grup municipal de Ciutadans i el PSC i les abstencions dels vots de la senyora Juste i de la senyora Corbillo Corbillo i la senyora alcaldessa Això d'Unitat mateix. Covellenca. Perfecte. Moltes gràcies.